Una cosa personal, avui compleixo anys i algunes persones amigues m'han felicitat. La màxima felicitació no són els anys, sinó que algú pensi en tu. Al el capdavall, els anys no són altra cosa que un fenomen astronòmic ben mirat. Avui sé que el dia que vaig néixer, l'angle de la llum solar era el mateix que avui mateix, que la temperatura era si fa no fa com ara, que a les branques de certs arbres hi havia uns petits botons dels que mesos més tard serien les fulles de l'estiu. Complir anys és una manera de posar en una balança tot allò que hem fet i tot allò que encara ens queda per fer. Sabem que l'ésser humà és l'única espècie animal que sap que algun dia ha de morir. No sabem quan ni de quina manera, però ens donem un temps i unes precaucions per evitar la topada amb la mort. Els anys, però, són en realitat un monument de la nostra vida. Com a mínim, hem arribat fins aquí i a les agendes i a la memòria hi ha experiències vibrants i decepcions de les que sempre ens hem refet. Passar de la infantesa ja no sabem ben bé si hem de continuar celebrant una data litúrgica com la del nostre naixement. No vam ser els únics que vam néixer avui, altra gent també ho va fer. No creiem en horòscops ni en cartes astrals. Només val la pena creure en allò que hem fet, en els nostres propis dubtes, en la possibilitat de destriar les esperances possibles d'aquelles altres esperances que són impossibles, i renunciar, això sí, a entrar en aquest món nebulós que es diu la posteritat. Viurem fins que després de la nostra mort encara hi hagi algú que se'n recordi de nosaltres. Poca cosa més, una bufada d'espelmes, un tall de pastís, i una cançó a vegades cantada amb desgana. Una petita pausa, en definitiva, en el camí de la vida, només per demà tornar a començar. I demà hi serem, eh?